L'enhorabona que... Copa Catalunya, la gent s'ho pren com a pretemporada, però igualment no deixa ser un títol i era un dels nostres objectius. Aquest era la nostra primera final i volíem guanyar aquesta primera final. I sí que és veritat que aquest any el Polo està molt ben reforçat i no ha sigut gens fàcil guanyar-ho.